Amb nosaltres el president del club, Josep Joaneda. Bona tarda, Josep. Hola, què tal? Bona tarda, com esteu? Doncs la veritat és que contents de començar una nova temporada aquí a Taula d'Esports i doncs voldríem que ens expliquessis una mica com afronteu aquesta nova temporada dintre del Club de Béisbol Barcelona, per una banda. Per l'altra banda, ja sé que no té molt a veure respecte a lo que és l'actualitat del Club de Béisbol Barcelona, però sí que té a veure amb el passat, i és el fet que en el seu moment el Club de Béisbol Barcelona una mica va denunciar com va deixar de formar part del Futbol Club Barcelona i actualment jugadors com Pete Michael del primer equip de bàsquet, jugadors com a Vidal, que ha comentat que mentre estava malalt no li pagaven al diari L'Equip. Volia també que em parlissis una mica de si tu creus que ja tu t'anticipaves una mica el que seria el futur. Bueno, abans que res, felicitats per aquesta nova temporada vostra. Espero que sigui molt exitosa, igual que la passada. Mira, nosaltres afrontarem aquest final de Lliga, que comencem la setmana que ve, que és la Copa Catalunya, amb moltes ganes, amb molta il·lusió, jo crec que amb ganes renovades. Cada final de temporada sempre diem el mateix: ostres, ha sigut llarg, ha passat moltes coses, ha sigut molt dur, ens desgastem molt, però quan fa 15 dies que estem sense béisbol ja el trobem a faltar. I ara, doncs, que tornen els entrenaments, que veus que apareixen nens nous, nens que no havien jugat mai a futbol, i justament, mira, la setmana passada estàvem a les festes de Sants i vam captar 10 o 12 nens petits, alevins, que ja han vingut a entrenar amb el nostre equip i estem encantats. Aquestes coses, aquestes petites coses, a nosaltres ens motiven moltíssim, no? I quan veus que els nens s'enganxen en seguida en aquest esport nostre. I ja et dic, moltes ganes i molta il·lusió. És el final de temporada, però ens serveix també per veure una mica com anirà la temporada que ve i a veure de quins recursos disposarem, sempre escassos els recursos, no? Per desgràcia. Però vaja, ja et dic, amb il·lusió i amb ganes renovades. En quant a la segona part de la pregunta, doncs, mira, a mi això que ha explicat la Vidal a l'equip, sincerament, si ell ho ha dit, jo me'l crec. Sincerament me'l crec. Me'l crec perquè crec que és un home sencer, és un home que diu les coses pel seu nom, que no s'ha amagat mai de res i que no se l'ha tractat com es mereixia. Però això jo crec que ja és antic en aquesta nova directiva, i no el Barça de tots, el Barça dels valors, sembla que no és el Barça de tots ni el Barça dels valors, és el Barça d'uns quants i sobretot dels que manen, no? dels de dalt de tot, que actuen com si el club fos propietat seva. Jo crec que això és una errada, sincerament. A veure, si ens fixem una mica i anem cap enrere en el temps, el que comentàvem abans, no massa cap enrere, últimament el Johan Cruyff també va fer comentaris respecte a aquesta directiva. També van sortir notícies des de Brasil parlant de suposats casos en els quals el president estava implicat. La veritat és que cada vegada la pilota es fa més gran, no? Per això et dic que no és un tema nou, el de la Vidal, que jo crec que ja han passat coses. El que està passant, i deixem que ho digui així obertament i que us englobi també a vosaltres, però crec que els mitjans de comunicació, pel que sigui, no estan tenint prou valentia, per dir-ho d'alguna manera, per publicar coses que se saben i que estan a l'abast de tothom. Amb això no em vull carregar tots els mitjans de comunicació, però sí que és veritat que no s'explica tot el que se sap. Aleshores, el Johan Cruyff també es va queixar que se li devien uns diners a la seva fundació,
bueno, en fi, el que ha passat... Recordem als nostres oïdors, senyor Joaneda, que el Club de Béisbol Barcelona era una secció del Futbol Club Barcelona fins a l'arribada de Sandro Rossell. Sí, feia 81 anys que la secció de béisbol del Futbol Club Barcelona estava constituïda i funcionava i donava alegries a tots els que portàvem l'escut i que estàvem molt orgullosos de fer-ho, no? I un bon dia van arribar aquests senyors i de la nit al matí ens vam enterar pràcticament per als mitjans de comunicació que ens feien fora directament, sense tenir en compte res, absolutament res. Ni els jugadors que tots eren socis, res, ni la història, res, ni que estàvem a punt de guanyar la Lliga per primera vegada des de feia 50 anys, vull dir, no van tenir cap tipus de consideració. Però això va passar amb nosaltres, però hagués pogut passar en qualsevol altra secció. És a dir, amb ells els importàvem el mateix que el tòner de color de la fotocopiadora o les patates fregides del palco a l'hora de la mitja part del... El càtering. Exactament, el catering. I desafortunadament, amb les seves actuacions que han anat succeint en les temporades consecutives, s'ha demostrat que aquesta forma d'actuar no havia estat una cosa aïllada, sinó que desafortunadament el model de club és un altre i vaja. Nosaltres no estàvem acostumats a que s'actués així, és a dir, en la junta directiva anterior. Jo en el club, la meva feina en el club era absolutament voluntària i ho feia perquè m'estimava els colors i m'estimava el club i m'estimava aquest esport. Era absolutament altruista, jo no era un empleat del club. I havia començat amb el mandat del senyor Gaspar, vaig continuar amb el senyor Laporta i vaig continuar amb aquesta última junta directiva. Nosaltres mai vam tenir problemes en cap altra junta directiva, perquè entenc que se'ns tractava com a part del club. Com nosaltres érem com si fóssim els veïns del primer o del baix primera, m'és igual, d'un edifici de molts pisos, érem els veïns del baix primera, però se'ns respectava perquè feia 80 anys que estàvem allà. Doncs arriba un nou administrador de la casa, de l'edifici, i diu els veïns del baix primera no ens agraden perquè sigui i gasten massa aigua, i quan no han de gastar aigua, sinó que no s'han de dutxar, per dir alguna cosa, i resulta que els fem fora. Aleshores el tracte aquest, és exagerant, però és així, És així. Vull dir, mai nosaltres havíem tingut un problema amb una altra directiva. I, arriben aquests senyors. El que fa més mal és que, a més, i potser m'estic atenent massa, però el que fa més mal és que abans de les eleccions se'ns convoca, se'ns promet de tot, i just un any després se'ns fa fora. Això, sincerament, això és imperdonable i no és de persones, perquè dona la impressió que tu reuneixes a totes les seccions no professionals a la teva seu electoral per dir-los que serà meravellós, que no serà veritat el que ha sortit en alguns mitjans de comunicació, que faran fora les seccions, sinó tot el contrari. Però sembla, després, amb el pas del temps, al cap d'un any, dona la impressió que aquella reunió i aquelles paraules eren buscant el vot, no? I és que el temps ho situa així. I són unes denúncies, senyor Joaneda, que vaja, sempre tindrà els micròfons de Sants Montjuïc Ràdio per comentar-ho, perquè crec que sempre hem estat no només oberts, sinó molt crítics amb aquesta gestió, però que bé, per altra banda, i no sé si en tot cas si vol afegir alguna cosa més, però que en la reconversió del que ha estat el club, en el Club Béisbol Montjuïc, bé, també han succeït coses bones, no? Com el fet d'apropar-se al que és el barri de Sants, per exemple, com amb els actes que vostè comentava anteriorment de participació a la festa major. Com el fet que sense el Futbol Club Barcelona darrere guanyessin una lliga contra pronòstic fora de casa. Sí, és cert. Mira, el Club Béisbol Barcelona, jo sempre ho dic, neix
de la necessitat de donar continuïtat a uns jugadors de totes les edats, de més de 100 jugadors, perquè el Futbol Club Barcelona ens deixa fora, ens deixa al carrer, no? I no és que neixi perquè tenim una ambició de dins del Club Beisbol Barcelona, no. Se'ns fa fora i nosaltres hem de crear el nostre propi club. I això és possible gràcies a l'Ajuntament de Barcelona, que ens ajuda. I sí que és cert que des que som Club Beisbol Barcelona doncs tenim una sèrie d'accions que fem més promoció al carrer i cada vegada hem de sortir més, hem de donar a conèixer més el nostre esport. L'única manera de fer-ho és això, és ensenyant-ho als nens, que un nen pugui agafar una bola, la pugui llançar contra una xarxa i veure que té força, i agafar un bat i veure que pot batar fort. És a dir, hem de donar a conèixer el nostre esport i crec que ho estem aconseguint. Doncs el temps se'ns acaba, amb això em quedo amb el fet de que parlaríem de que el món del béisbol, per sort, encara que no hi hagin grans clubs darrere, doncs continua dintre de la ciutat, gràcies a persones com vostè, i doncs res, moltíssima sort per aquesta propera temporada i desitgem d'acord que les coses millorin d'una vegada a nivell econòmic i d'aquesta forma el club, igual que la societat en general, també millori. Molt bé, el mateix us desitjo.